el finançament il·legal del Partit Popular ha deixat de ser presumpte. En el moment la sentència de conformitat isca serà ferm el fet i provat el fet que el Partit Popular es va finançar de manera il·legal. Aquestes són les conseqüències immediates. I políticament la lectura està clara. Així n'hi ha una estructura, un partit que s'ha beneficiat de la corrupció per a perpetuar-se en el poder. Així n'hi ha un partit, el Partit Popular, que ha trencat les regles del joc a l'hora d'acudir a les eleccions, perquè ha acudit dopat amb diners per damunt de les nostres possibilitats, que han pagat tots els ciutadans i ciutadanes i que han utilitzat de manera il·legal per a tindre avantatges. No és el mateix anar a una campanya electoral o tindre un partit que té un finançament per damunt dels topes legals. No és el mateix fer trampes que no fer-les. El que va a les eleccions de manera neta i leal i legal no té les mateixes oportunitats que el que trenca les regles de joc i va a les eleccions de manera il·legal, finançat de manera il·legal. Rajoy se benefició de la corrupció para salir de candidato, para llegar al gobierno de España con las cartas marcadas, con un partido dopado por encima de las posibilidades legales y que, obviamente, él, cuando sale elegido candidato en el congreso que celebran en Feria Valencia, por el cual, por cierto, nos deben 500.000 euros, medio millón de euros, e insisto que el Partido Popular tiene que abonar esta cantidad a Feria Valencia y tiene que devolver ese dinero, bueno, pues lo que ha hecho Rajoy y todo su equipo es beneficiarse de una estructura corrupta, de un Partido Popular que ya no se ha financiado de manera ilegal presuntamente, sino de un Partido Popular que efectivamente se ha financiado de manera ilegal.